Soc perfecte porter, tinc 82 anys i me n'es faré passat demà. Vaig néixer aquí en aquest poble que se diu Ginast, he viscut tota la vida aquí i la meva feina ha sigut sempre de ganaderia, tant amb ovelles com amb vaques. Aquest poble era un poble que hi havia el pas de moltíssimes ramaderies. Pujaven d'aquí d'aquests pobles de baix cap a la Vall d'Aran i tots passaven per aquest pont que tenim aquí ara, que se li va portar a la riuada l'any 63 i ara han fet aquesta passarel·la per poder passar caminant. Hem sigut família transhumant tota la vida. El meu tiet baixava caminant fins la vora de Lleida amb les ovelles des d'aquí i també l'altra part que fèiem era pujar des d'aquí, des de Ginast, fins la Vall d'Aran a l'estiu per pasturar a l'alta muntanya amb les vaques i tot això es feia caminant. Aquells camins els quals s'han transitat tota la vida val molt la pena tindre'ls vius, ja que és una història de fa molts anys i una tradició. I passar suposa netejar, i netejar suposa que tothom pugui disfrutar d'aquests camins quan nosaltres els fem servir per feina, se podria dir, no? Per portar el nostre ramat allà on necessiti menjar i la gent pugui passejar i disfrutar també del nostre camí. La meva il·lusió seria que això, el poc que queda ara, que no es perdegui, per poder conservar les cabaneres, el paisatge i que hi hagi algú que tingui ganes o que vegi que pugui viure amb això. La meva il·lusió fora aquesta. Descobreix l'Alta Ribagorça. Un país per caminar.